El sol fa tard. Text de Susana Peix. Il·lustracions d'Anna Llenas. Un dia, de matinada, el sol es va despertar. Havia d'enfilar-se dalt al cel, com cada dia, però aquell matí estava massa cansat. Així que va pensar que es podia quedar una estoneta més dormint i que ja sortiria més tard. Quan es va llevar i va veure aquella foscor, no s'ho podia creure. Què havia passat? Va sortir de casa i va escalar per la part del darrere del mar. Quan va arribar a la línia de l'horitzó, es va trobar un munt de vaixells que li barraven el pas i els va escridassar tot enfadat. Voleu sortir del mig? He de pujar dalt del cel, que avui faig tard. Els vaixells, que eren molt grans i vells, d'aquells que transporten mercaderies, van anar obrint camí molt a poc, fins que el sol va poder fer un salt a l'altra banda de l'horitzó. El sol estava molt empipat. Era tardíssim i el cel encara era fosc. Va seguir escalant la paret del cel fins que es va adonar que el cel era fosc perquè estava tapat. Era ple de núvols enormes i negres, molt negres. Quan el sol va veure que no podia seguir el seu camí, també els va renyar. Voleu sortir del mig? He de pujar dalt del cel, que avui faig tard. Els núvols ni el van sentir. S'ho estaven passant d'allò més bé, jugant a llançar-se llamps els uns als altres. Quan un llamp travessava un núvol, exclamava: Tro tronat, t'he enxampat! I tot rient feia un gran esclat de llum. El sol, que veia que no li farien cas, va avisar al senyor vent. Vent! Vine aquí corrents! I el vent, que no volia fer enfadar el sol, va arribar d'una revolada. Bufava tan fort que va desfer tots els núvols en un tres i no res. Però el cel seguia ben fosc. Què et passa, sol? Va preguntar el senyor vent. Necessito que m'ajudis a pujar dalt del cel, que avui faig tard. No em puc acostar a tu. Que vols que em cremi? Em convertiria en brisa. Ara mateix marxo, que aquí fa massa calor. I tal com havia arribat, el senyor vent d'una ventada va marxar. I el sol es va quedar ben sol. Aleshores, el sol va pensar que podia avisar a la senyora Neu. Com que sempre té tant de fred, segur que voldria acostar-s'hi. Neu, vine al costat meu!
la senyora Neu, que estava estenent la seva capa dalt de les muntanyes, li va preguntar: Què et passa, Sol? Necessito que m'ajudis a pujar a dalt del cel, que avui faig tard. No em puc acostar a tu. Què vols que em desfaci? Em convertiria en aigua. No, no, no. No puc venir. El sol veia que aquell dia no arribaria pas a temps a dalt del cel i es va posar a plorar. I va caure una gota, plim, i una altra, i plim, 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 va començar a ploure. Les gotes d'aigua que miraven el sol es van quedar tan meravellades de la seva brillantor que es van convertir en llums de tots colors i el cel va quedar vestit amb un preciós arc de Sant Martí. Aleshores el sol, que va veure aquell camí de coloraines, s'hi va enfilar i en un tres i no res va arribar dalt del cel. Ho havia aconseguit! Aquella mateixa nit, quan el sol es va pondre i va saltar a l'altra banda de l'horitzó, es va trobar un llit d'estrelles que li havia preparat la lluna. Estava tan cansat que es va quedar dormit de seguida, mentre les estrelles li explicaven un conte d'un preciós sol que una matinada s'havia quedat adormit i havia fet tard. Adeu, adeu!